El marcatge era perfecte, els avituallaments i una cursa molt maca, molt recomanable. Home, que n'hi ha moltes baixades, pujades i és molt maco, però dur. I molt contenta, no puc dir res més, estic molt contenta. Tornarem. Molt variada, una mica dura, les pujades, intenses, però bé, molt bé, molt xula. Conto poder repetir l'any que ve, si voldria fer la de 30, però bueno, m'hauré de preparar, això està clar. Dues pujades molt fortes, la pujada al Suí, però molt maques, molt ben organitzada, molt ben marcada. L'ambient també molt bé, no sé, a mi m'ha agradat molt. Suposo que l'any que ve, si puc, repetiré. Jo destaco l'amor amb el que està feta. L'amor que hi posa els voluntaris, l'organització, perquè és una cursa tan llarga és difícil de muntar. He començat massa ràpid i he patit a la primera pujada, he patit bastant. Molt dura i a disfrutar, que és el que toca amb aquestes curses de muntanya. Preciós, molt maco. De tot una miqueta, pujades, baixades, pedres, corriols, el paisatge increïble. Molt bé. La cursa és una passada, molt guapa, molt ben organitzada. Molt satisfets en l'èxit de participació que hem tingut aquest any. Hem tingut d'obrir inscripcions, 50 inscripcions més avui, perquè s'havien tancat inscripcions 3 o 4 dies abans del previst. Ha sigut un èxit perquè, bueno, les coses les intentem fer bé, però sempre queda la possibilitat de que l'última paraula la diu el corredor.